Hola a tots i totes. Avui m'agradaria parlar-vos del meu blog La Bústia Groga. Aquest és un blog que vaig obrir al setembre del 2014, és a dir, farà 11 anys i escaig, i més concretament m'agradaria parlar-vos de les entrevistes que he fet en aquest blog. Des dels seus inicis, doncs, allà vaig començar escrivint més crònica periodística, biografies de personatges coneguts i, mica en mica em va anar sortint el meu vessant més literari i vaig anar-me caminant més per el relat, per la narrativa. Primer més de ficció i després més autobiogràfica, i molt amb apunts dietarístics que em sorgien de manera natural i espontània. També de tant en tant hi he escrit poemes que m'han anat sorgint a través de tots aquests anys, i assaig literari. Molt sobre les meves lectures he anat fent assajos literaris que alguns han esdevingut finalment un llibre, com va ser Llegint Bukowski, o el meu assaig que encara tinc per publicar sobre la Rosalía de Castro. També he pogut fer molt poques vegades, però m'ha vingut de gust fer entrevistes en profunditat en aquest blog. Com alguns sabeu, jo tinc formació de periodista, no vaig acabar la carrera, però vaig estudiar periodisme a l'Autònoma, i de tant en tant m'ha agradat fer entrevistes en profunditat a personatges que han sigut bé anònims o bé alguns més coneguts, però a tots, d'una manera o altra, els conec, i de fet m'agrada, quan entrevisto algú, conèixer la persona, perquè per mi és clau per fer les preguntes concretes. I bé, em diuen que tinc un cert talent per treure el fons de la qüestió i la part més íntima del personatge que entrevisto. La veritat és que he pogut entrevistar, ara us diré uns quants. Fa anys vaig entrevistar a la Mamen García Ballestrín sobre la seva addicció a les drogues i com se'n va sortir, que va ser una entrevista molt emotiva, en la qual ens va donar a conèixer tot aquest món i com hi va entrar, i també la seva part personal i familiar, que és molt interessant. Després també he entrevistat a familiars, com pot ser el meu nebot Edi. Sempre he volgut mostrar per això un aspecte social, no perquè siguin només els meus familiars, els he entrevistat, però un aspecte social que pot aportar molt al lector que llegeix La Bústia Groga. En el cas de l'Edi Roca va ser tot el tema del comerç internacional, perquè ell va estar molts anys treballant en comerç exterior a països com la Xina o Panamà. També he pogut entrevistar fa uns 4 anys o 5 a la meva germana Vanessa, quan va morir, quan feia 50 anys que va morir la Marilyn Monroe, perquè ella és una gran amant d'aquesta actriu i ens va poder donar el seu punt de vista sobre com era l'actriu i què en pensava del seu llegat i com la va viure durant la seva joventut. També he pogut entrevistar, per exemple, a l'empresària Montse Romero Font, empresària i amiga, que ens va donar a conèixer ella com a dona empresària de la comarca d'Osona i la gran projecció internacional que té la seva empresa Arthur Holm de pantalles. Llavors va ser una entrevista també, aquesta la vaig fer via Messenger, crec que és l'única entrevista amb la qual no l'he fet cara a cara amb la persona en qüestió. M'agrada més, evidentment, poder-la fer amb la persona, però que ja de la Montse la vam fer via Messenger, i va ser una entrevista molt entranyable i que va tenir molt d'èxit. A través d'ella vaig poder entrevistar la cuinera Ada Parellada, que la vaig anar a entrevistar al seu mateix restaurant de Barcelona, al Semproniana, i va ser una entrevista que em va agradar molt perquè, a més, vaig descobrir que tenia molts paral·lelismes vitals i familiars,
perquè ella és de la meva mateixa comarca, d'aquí del Vallès, de Granollers, i d'una família tan coneguda com els Parellada. Què més? Fa poc també vaig poder entrevistar a l'escriptor i crític literari Julià Guillamont amb motiu d'un llibre que vaig llegir seu, que és El barri de la Plata, que és un llibre que em va agradar moltíssim. Va ser una entrevista que també se la vaig fer personalment amb ella i al Poble Nou, d'on és originari ell, i crec que és una entrevista que va tenir molt d'èxit perquè vam poder veure també el vessant personal. Són entrevistes que, malgrat que jo les preparo molt, sorgeixen és com si fossin de manera espontània, i la veritat és que jo agraeixo tant que els personatges, les persones a les quals entrevisto, hagin anat tant, és com si fessin un clic, i és impressionant. La veritat és que ni jo mateixa m'espero que hagin anat tant. Llavors, doncs, és d'agrair. Dir-vos que tinc ja en ment la propera entrevista, que faré no d'immediat, però la tinc en ment. I serà una entrevista que tindrà ressò internacional, intercontinental i intergeneracional. I pot quedar xulíssima. La veritat és que ja m'estic emocionant, no em vull emocionar. No us dic qui serà la persona, però tot vindrà. Dir-vos també que l'entrevista és un gènere que porta moltíssima feina preparatòria, de les preguntes que vull fer, perquè, clar, han de ser el més concret possible, perquè el personatge no se'n vagi per les branques, i per poder-li treure la informació que jo li vull treure, i tenint coneixement amb qui estic parlant. I la veritat és que gairebé tots són persones que les he conegut bastant bé, i això és un avantatge. I després el durant, per mi no és feina, perquè per mi és com una conversa, i per la persona que l'està fent jo crec que també, que és important que se senti còmoda. Però el que porta més feina és la postproducció, o sigui, el traslladar-ho per escrit a la plantilla de Blogger, perquè s'ha de transcriure, o sigui, a vegades has de poder adaptar el llenguatge oral, però jo normalment ho deixo tot bastant intacte, però sí que quan un parla, doncs a vegades s'han de polir algunes paraules o algunes expressions per escrit, i això és que porta bastanta feina. Res més. Espero que seguiu les meves entrevistes a la Bústia Groga, i quan la pengi ja us ho comunicaré. Moltes gràcies a tots. Bon dia.